Per què m'heu portat aquí, a prop d'aquestes escales? Bueno, pues, el que sempre parlem, no? Que nosaltres no tenim limitacions, no volem tindre limitacions. I bueno, això és una demostració de que podem fer-ho tot, menys córrer amb les nostres cames 100 metres lliures i espera-te. Però és normal pujar i baixar escales? És el que feu habitualment o és...? No, la veritat és que no és lo normal. La veritat és que davant de les adversitats, davant dels obstacles que ens trobem al llarg de la nostra vida, doncs la millor manera que hi ha per superar-les és tindre una bona actitud. Llavors nosaltres, com que sempre no volem tindre limitacions, doncs intentem saltar moltes d'aquestes barreres. També és veritat que hi ha puestos que per una miqueta de sentit comú, llavors no ho fem. Possiblement hi ha molta gent, llavors sempre busquem alternatives. Busquem un puesto que estigui adaptat o simplement anem a visitar un altre puesto. I ara veurem un exercici de superació. Esteu a l'aguait. I ara el Xavi que ens farà? Sí, ens farà una demostració de que podem fer moltes més coses de la que la gent pensa. Però no només per a la gent, sinó per a ell mateix, no? Perquè vas amb un grup d'amics i hem de baixar tots l'escala, o hem de donar la volta o l'han d'ajudar. Ell pot baixar com qualsevol. I ara ho demostrarà. Ja ens ho demostrarà. Va, Xavi, que t'estem mirant. Força i equilibri, no? Sí. El fet de les dues rodes al davant, per no ensopegar. Déu-n'hi-do. Ja no és una vorera, només. Xavi, i això és difícil? Sembla fàcil, però és fàcil? No és gens fàcil, és molt difícil. Però bueno, això és una clara demostració de que les limitacions a la vida al final se les fica cadascú. Vull dir, cadascú vol fins a les arribar als seus límits. Llavors jo les limitacions és una cosa que no vull tindre a la meva vida i això m'ha espantat a tirar endavant i arriscar-me una miqueta per aprendre totes aquestes coses. Doncs ens quedem amb la teva última frase, no? Les limitacions les posa cadascú. Què us sembla? Seguim amb els estiraments? Doncs mireu, us donaré uns estiraments molt senzills que ens servirà a tothom. Facis l'esport que facis, i si no fas esport, també. Quins són? Doncs, evidentment, és tota la zona de les cervicals, que amb el dia a dia que portem estan ben tensos. Mireu, què farem? Portarem l'espatlla cap a baix, d'aquesta manera, com si volguéssim amb la mà tocar el terra. Quan tinguem l'espatlla cap a baix, ens agafarem el cap per l'occipital, per la cadera, i portarem el cap cap endavant, com si el nas volgués tocar el cul. En aquesta posició, doncs aguantarem 20 segons. El fet de portar l'espatlla cap a baix fa que l'estirament sigui més intens. Recordeu, els estiraments els heu de notar, però no han de fer mal. I un altre molt senzill seria, amb l'esquena recta, la mirada endavant, simplement portar el cap cap a un costat. Fixeu-vos la diferència, amb un anava cap endavant i en aquest cas va al costat. Si us fixeu, ara no l'agafem per darrere, sinó l'agafem per aquí als costats, pels temporals. I aguantaríem també 20 segons i canviaríem de costat. És un bon consell. Cada dia hem d'estirar. I recordeu, activa't, menja saludable